Enguany a Binissalem no hi haurà sabarmada. Tot i les no festes, l'Ajuntament vol evitar possibles aglomeracions i, a través de bans municipals, ha declarat el tancament de bars i restaurants els dies 19, 24, 25 i 26 de setembre durant l'hora baixa. Els establiments hauran de respectar l'horari de tancament i no podran tenir barra a l'exterior. El que intentem amb això és evitar que se formi tardeu, que la gent vagi a dinar a altres llocs i que després se'n vagin a fer, s'acumuli un excés de gent a la plaça fent tardeu. L'Ajuntament ha demanat a delegació de govern reforçar els efectius de seguretat per garantir el compliment de les mesures. El consistori també demana a la ciutadania netejar les voravies i desinfectar les seves cases al carrer, una mescla de responsabilitat i resignació davant les noves restriccions. Intentant no fer massa grups i intentant fer un pot de confinament i de bondat sense que mos ho diguin. En situació i això, i creiem que és el millor que ara mateix, aunque mos fot bastant en el Vinícius de Més, ja que la sentim molt i la disfrutem moltíssim en aquesta festa. Sí, enyorarem un guany, però vamos, primer és una cosa que l'altra. Les nou festes del Vermà, una forma de viure dies tan especials en circumstàncies tan estranyes.